No com una feina, sinó com una gran festa, no? Una gran festa on tothom estava en el mateix objectiu, que era fer una bona pel·lícula. I jo, que començava i no tenia ni puta idea de què era això, un rodatge, i jo anava... jo tenia por, jo la sensació que tenia és de por perquè veia aquells actors. Recordo sobretot un gran llibre, una gran novel·la, un guió sensacional, i molt, no és per quedar bé, però molt bon equip tècnic i molt bon equip, sobretot, artístic. Sempre havia somiat fer una pel·lícula d'època. Sempre havia somiat fer una pel·lícula vestida d'època. I he fet una pel·lícula despullada d'època. Els obrers es començaven a organitzar, però la patronal ja estava molt organitzada i tenia els seus pistolers. Per tant, era una pel·lícula i una novel·la que permetia parlar en un paisatge molt localitzat d'emocions, de processos, de relacions que eren universals i que són encara universals. Una feixa és una terrassa d'aquelles parts planes que es fan en els rius, que deixen les lleres dels rius a través del temps. I em va semblar bé doncs, deixar-li el nom de feixes i m'hi vaig anar acostumant i al final ja era el més natural del món. Una de les complexitats de la pel·lícula és crear aquesta terrassa convertida en feixes que va crear Jaume Cabré, fer-ho doncs, a finals del segle XX, quan la pel·lícula passa a principis del segle XX. Feixes o Terrassa, la ciutat per la que es podia passejar escoltant contínuament el soroll dels telers en marxa. Home, va ser, penso que, de les coses importants que van passar mentre jo era alcalde, malgrat que hi vaig ser bastant temps, i van passar moltes coses importants. Doncs jo penso que és molt important que es recuperi un material cinematogràfic com és la Teranyina, perquè en el fons estem recuperant una part molt important del patrimoni cultural de la ciutat. L'autèntic cor d'una filmoteca és on ens trobem, que és en un centre de conservació i restauració. La Filmoteca de Catalunya està aquí a Terrassa i aquí, en aquests sòtans, hi ha unes neveres on es conserva tot el patrimoni cinematogràfic del país. Gràcies a que el negatiu estigui ben conservat, en molt bon estat tant l'emulsió com el suport, l'hem pogut digitalitzar sense necessitat de restaurar-lo. Llavors, la idea per posar-ho en el món actual, que és digital, tots els cinemes majoritàriament ja projecten en digital, és fer-ne una digitalització d'alta qualitat amb els millors materials possibles. Però ho recordo com moments gratificants, també moments difícils, perquè produir una pel·lícula les 8 setmanes de rodatge són complicades, però, com he dit abans, un orgull i una satisfacció haver fet aquesta feina. Era un projecte d'amics, de grans amics i que de grans professionals. Vaig descobrir que aquest nostre país, si no es fa més cine bo, no és per falta de professionals, no és per falta de tècnics, no és per falta d'artistes, no és per falta de gent de rodatge. Perquè es pugui fer més cinema en aquest país. Sí. I sense el 21%. El 2015 fa 25 anys del rodatge i estrena de la versió cinematogràfica de La Teranyina, un rodatge que es va fer majoritàriament a Terrassa i amb una bona presència de terrassencs. Una pel·lícula que, des d'una ficció propera i tangible, ens parla d'una època i d'uns fets que van determinar el que la ciutat va ser i el que és. Perquè Terrassa és Feixes. I Feixes és Terrassa.